Volia veure l'expressió d'aquest miserable en ser detingut per haver ferit el meu germà. No pararé fins que els Ewin hagin pagat. Va ser la veu catalana del temible J.R. a Dallas. Però també va ser la veu de Sean Connery, Michael Caine, Jack Nicholson, Robert Shaw i Burt Lancaster, entre molts d'altres. Tots ells varen manllevar la veu de l'actor de doblatge Arseni Corcelles, que ha mort aquest dissabte als 86 anys. Al llarg de la seva carrera va fer més de 1.000 doblatges. També va dirigir gairebé totes les pel·lícules que es varen doblar als estudis Voz d'Espanya als anys 60 i 70 a Barcelona. I els teus magnes capdills la feren dea. Pagar tribut